Doncs tanquem els ulls. Respirem. I a vegades una cara... Imagineu-vos en un lloc on us agradaria estar. On ens hi sentim còmodes, amb calma, on estigueu bé. I de sobte, un incendi. Tot el que us envolta comença a cremar i no podeu sortir d'allà, esteu atrapats. Tot crema. I llavors sentiu una veu que podeu reconèixer perfectament. I apareix la persona que estàveu esperant. I aquesta persona us ajuda a sortir de les flames. Ja està. Ja podeu obrir els ulls.